figura de Pat Solés, president de l'Associació d'Exjugadors de la Unió Esportiva Olot i una de les ànimes de l'Olot. Volem agrair en Pep la seva implicació, col·laboració i dedicació que ha tingut sempre amb el nostre club, a les verdes i a les madures. Ha estat un dels exjugadors amb més partits i coneix fil per randa la història del Olot, un cos de saviesa que ens ajuda i que ens aprecia. Un home que s'estima l'Olot com ningú i que creiem que es mereix un reconeixement públic en un partit tan important com el d'avui. Moltes gràcies, Pep! Abans de començar, el president del Olot li farà entrega d'una samarreta assignada i també d'un pin de plata com a reconeixement a tots els seus anys de dedicació a la Unió Esportiva Olot. Que comença el partit, un altre avui tot a l'any.